La Gemma és investigadora del Departament de Matemàtiques de la Universitat Politècnica de Catalunya. Bon dia a tothom i moltes gràcies per la invitació. Estic molt contenta de ser aquí amb vosaltres. Llavors, el que us volia fer és un breu tastet d'algunes preguntes que tenim sobre el cervell i de com podem donar-hi una resposta des del punt de vista de les matemàtiques. Llavors, deixeu-me començar per explicar-vos que les preguntes sobre el cervell ens les hem fet i des de fa temps i des de diferents disciplines, no? En particular doncs, des de la medicina, la neurologia, la psiquiatria, però també des de la psicologia, des del punt de vista farmacològic per dissenyar fàrmacs per curar malalties i també des del punt de vista de la física, les matemàtiques, la informàtica, l'enginyeria i altres àmbits com la filosofia i l'economia. Jo, òbviament, em vull centrar en les preguntes o les aportacions que podem fer des del punt de vista quantitatiu a través de les matemàtiques. El cervell és una estructura complexa. Complexa per què? Perquè la seva unitat fonamental, que és la neurona, doncs el cervell consisteix de moltíssimes neurones, de l'ordre de 10 a la 12. I a més, sabem que cadascuna d'aquestes neurones té en promig unes 1.000 connexions amb altres neurones del seu voltant. Això fa un total, aquestes connexions que les anomenem sinapsis, això en fa un total de l'ordre de 10 elevat a 15 connexions. Per tant, estem parlant d'una estructura molt complexa. Quan volem intentar entendre-la, ens plantegem subdividir-la o considerar-la en les seves diferents escales espaials. Més concretament, el cervell el podem mirar com el seu com l'òrgan complet que és, que potser és com se'l mira la psicologia o certes àrees de la medicina, però també el podem mirar en grans àrees o grans regions que sabem que estan associades a tasques determinades. Així, per exemple, sabem que en l'amígdala es registren les emocions, en l'hipocamp es realitzen tasques de memòria, etcètera. O també podem mirar una estructura una mica més petita, que seria el circuit neuronal, compost d'uns milers de neurones o centenars de milers de neurones connectades entre elles. També podem mirar la unitat elemental, la cèl·lula fonamental, que és la neurona, o podem estudiar també a nivell molecular o a nivell subcel·lular aquelles estructures involucrades en la biologia de la neurona. Jo el que em voldria centrar són en aquestes escales que serien a nivell cel·lular, de neurona, i a nivell de circuit, d'uns milers de neurones. Perquè sabem que en aquestes escales o un circuit ja seria una unitat fonamental on hi podem trobar computació associada ja a comportament. D'acord? Per altra banda, hi ha diverses eines matemàtiques que poden contribuir a donar respostes a certes preguntes que ens fem sobre el cervell. Quines àrees? Doncs, home, avui dia des dels laboratoris s'està generant moltes dades. Per tant, l'anàlisi de dades, les tècniques de deep learning i d'intel·ligència artificial, l'estadística, la teoria de la informació, és una àrea de les matemàtiques que pot aportar molt a donar respostes en aquest camp. També, com que parlem de connexions entre neurones i, per tant, d'una certa d'una anatomia en particular, això també es podria analitzar des de la teoria de grafs i des de la topologia. I una altra àrea que hi ha fet contribucions molt importants és l'àrea de les equacions diferencials, ja sigui equacions en derivades parcials, equacions diferencials ordinàries, els sistemes dinàmics, l'estudi també d'equacions diferencials estocàstiques. És a dir, el disseny de models continus que ens permeten simular en un ordinador
aquelles dinàmiques que observem experimentalment i que, a través de la manipulació de les equacions i dels seus paràmetres, ens permeten entendre comportaments associats a les neurones. Jo el que em vull centrar és en aquesta xerrada, em vull centrar en aquesta última part, en l'ús de models de sistemes dinàmics. Llavors, com us comentava, la unitat fonamental o la cèl·lula fonamental és la neurona. Llavors, què ens interessa de la neurona? Quines propietats ens interessen de la neurona? Bé, la neurona té una membrana que ens separa solucions iòniques, per tant, solucions amb càrregues elèctriques, i la diferència és que aquestes solucions tenen diferent càrrega a l'interior que a l'exterior de la cèl·lula. Per tant, hi ha una diferència de potencial entre l'interior i l'exterior. Això és el que mesuren en els laboratoris experimentals o que podem mesurar i és la variable que ens interessa controlar, d'acord? O ens interessa estudiar, en aquest cas. Si nosaltres mirem els registres neurofisiològics que s'obtenen, veurem que aquest voltatge té aquesta, o el senyal del voltatge té aquest aspecte. Si us hi fixeu, aquí apareixen uns pics de tant en tant que corresponen a ràpides despolaritzacions de la cèl·lula seguides d'una ràpida repolarització. Aquests pics, que si fem un zoom, veureu que tenen aquest aspecte, és a dir, una ràpida despolarització de la cèl·lula, que en el cas del repòs està polaritzada negativament, seguida d'una ràpida repolarització i d'un període de latència. D'acord? Aquests pics se'ls anomena el potencial d'acció i ens indiquen quan una cèl·lula mostra repetidament aquests pics en el seu voltatge, ens mostra que aquella neurona està activada. D'acord? Llavors, com us deia, aquesta és la variable que ens interessa controlar de la cèl·lula. I, per sort, disposem d'unes equacions dissenyades per Hodgkin i Huxley l'any 52, d'un treball de modelització, jo crec que molt interessant i molt bonic de visitar de tant en tant, en els quals dissenyen un model d'equacions diferencials que, quan el simulem en un ordinador, ja que això no ho podem resoldre analíticament, en reprodueix aquest potencial d'acció que us mostrava anteriorment. D'acord? Aquest treball va ser mereixedor d'un Premi Nobel l'any 63. Aquest model és un model d'equacions diferencials quatredimensional, que, com us deia, no podem estudiar analíticament, però en reprodueix el potencial d'acció. Llavors, el que us volia, no volia entrar en detall en aquest model, però sí que el que us volia explicar és un model més senzill, que sí que el podem resoldre analíticament i que ens serà útil, d'acord? Quina és la idea del model aquest més senzill, que es coneix amb el nom en anglès Integrate and Fire, és a dir, integra i dispara. Què vol dir disparar? Disparar és genera un potencial d'acció, un d'aquests pics que us mostrava anteriorment. Quina és la idea del model? Dius, anem a eliminar de les equacions del model de Hodgkin-Huxley tots aquells termes que ens descriuen la part no lineal del potencial d'acció. D'acord? I el que fem directament és eliminar la part de les equacions que ens descriu el potencial d'acció, és a dir, que ens descriu aquests pics, i quedar-nos només amb la part, diguem-ne, abans de generar aquest pic, que és una part que podem descriure amb una equació diferencial lineal. D'acord? I què fem, doncs, amb el pic? Doncs senzillament direm, quan el voltatge arribi a un cert llindar, considerem que en aquest moment es produeix un potencial d'acció, comptarem que aquí es produeix un potencial d'acció i el que farem és reinicialitzarem el voltatge a un valor més baix. D'acord? Per això es diu integra i un cop i dispara. És a dir, quan arribis al llindar, dispara. Dispara un potencial d'acció i reinicialitza
a un voltatge inferior, d'acord? Quina és la gràcia d'aquest model? Doncs, home, que és una equació diferencial lineal, unidimensional, per tant, es pot resoldre analíticament. Si amb un canvi adequat de variables el podem posar en forma dimensional, d'acord? I aleshores té aquest aspecte d'aquí. Aleshores, aquí, amb aquest canvi de variables, suposarem que quan arribem al valor 1 del voltatge, el voltatge reinicialitza a 0. Això, com us comentava, és una equació que té una solució, que la podem escriure analíticament i que bàsicament ve descrita per una exponencial. D'acord? Deixeu-me il·lustrar-vos. Comentar aquí que suposarem sempre, quan descrivim els models de neurona, suposarem sempre que hi ha aquest paràmetre que l'anomenem I, que, bueno, de input en anglès, que és el senyal d'entrada. És a dir, la neurona rep sempre un senyal d'entrada, que pot ser el senyal que rep per les influències de les altres neurones amb les que està connectada, o bé pot ser, si estem fent un experiment, el senyal elèctric que enviem nosaltres externament per veure quin comportament té aquesta neurona. D'acord? Llavors, quan nosaltres escollim, per exemple, un valor d'aquest senyal d'entrada constant i igual a 0,5 en aquest cas, i comencem amb un voltatge inicial de 0, veiem que la solució tendeix exponencialment al valor 0,5. Si comencem amb un altre valor inicial del voltatge, per exemple 0,9, també hi tendeix exponencialment, en aquest cas de cau. I si comencem a 0,5, doncs allà ens quedem. De fet, el que tenim és que el valor del voltatge, en aquest cas 0,5, és un punt d'equilibri estable del sistema. Què passa ara si variem aquest senyal d'entrada, el valor del senyal d'entrada, i augmentem el seu valor? Si augmentem el seu valor, per exemple, a 2, el que veiem és que és la solució tendeix ara exponencialment al valor igual a 2. Però què passa? Recordeu que aquest sistema tenia un terme de reinicialització, és a dir, quan el voltatge valia el valor 1, el que fèiem era el reinicialitzàvem a 0 i comptàvem que allí s'havia produït un potencial d'acció. Per tant, la solució correcta és aquesta que us mostro en vermell. És a dir, cada cop que el voltatge arribi a 1, reinicialitzem el sistema. I fixeu-vos que ara el que tenim és una solució que és periòdica. D'acord? Hem passat de que el nostre sistema tenia un punt d'equilibri estable, és a dir, la nostra neurona estava en un estat de repòs, d'acord? A que ara, quan hem apujat suficientment el valor del senyal extern, el que trobem és que la nostra neurona ara ens està donant potencials d'acció. És a dir, està tenint activació, ara us indico els potencials d'acció amb aquestes ratlles verticals, i a més, en aquest cas, ho fa de forma periòdica. Òbviament, bé, no sé si és obvi o no, però de les dades experimentals, dels laboratoris experimentals, les neurones no mostren mai unes solucions periòdiques tan boniques i tan suaus, no? Sinó que, en general, els senyals que rebem dels laboratoris experimentals ens mostren més un senyal més aviat sorollós, d'acord? Però aquest model de Integrate and Fire, i podem posar un senyal d'entrada que, en lloc de ser un valor constant, doncs tingui una variació en el temps, que pot ser més o menys regular, i el que podem veure és quina és la resposta de la neurona a aquest senyal d'entrada. I el que veiem aquí, per exemple, és que el model aquest de Integrate and Fire doncs va variant el seu potencial fins que arriba a un valor 1, aquí faria un potencial d'acció i nosaltres el reinicialitzaríem una altra vegada a 0 i així repetidament. I en aquest cas, en aquest interval de temps, la neurona ens hauria fet 1, 2, 3 potencials d'acció. D'acord? Això és el que ens interessa, de fet. Ens interessa veure quants potencials d'acció fa aquesta neurona per unitat de temps. D'acord? És un valor que ens interessa. Anem a veure ara. Clar, aquesta neurona no està sola, aquesta neurona està connectada amb les seves neurones de l'entorn, del voltant, d'acord? Està en un circuit neuronal. I, de fet, aquestes connexions entre neurones poden tenir
diferents propietats. Poden ser excitadores o inhibidores. Excitadores què vol dir? Excitadores vol dir que quan la nostra neurona, si és una neurona excitadora, té activitat, el que fa és, a les neurones amb les que està connectada, el que els intenta fer, els hi envia un senyal d'entrada que intenta provocar en les neurones receptores també que s'activin, que tinguin potencials d'acció. Mentre que una neurona inhibidora el que intenta és enviar un senyal que faci que les neurones que el reben no puguin tenir potencials d'acció. D'acord? En base a això, construïm les relacions entre neurones. D'acord? I com us deia, llavors les neurones ens generen un patró d'activitat. I d'aquest patró d'activitat a nosaltres ens interessa extreure'n, en aquest cas, en quins instants de temps està fent un potencial d'acció, un d'aquests pics en el voltatge. I ens interessa també saber la freqüència en què ho fan, és a dir, quants d'aquests pics tenim per unitat de temps. Com més alta és aquesta freqüència, vol dir que aquella neurona està tenint més activitat. D'acord? Aquí us mostro, per exemple, com d'un registre de voltatge, això ho traslladem a una codificació simple de registrar en cada instant de temps només aquí s'ha produït un potencial d'acció. D'acord? Ara el que us voldria explicar és una mica, ara que us he explicat una mica els mecanismes i què és el que ens interessa, el que us voldria explicar una mica és ara, quan tot és ara, agafem aquest circuit neuronal i posem les connexions entre neurones, com mirem, no, tota la xarxa. I el que fem és, de cada neurona n'extraiem l'instant de temps en què fa un espai, en què fa un d'aquests potencials d'acció. I això ho posem en un dibuix de trama o un dibuix que es coneix com a raster plot en anglès, que és aquest que us mostro aquí en el tercer, dibuix, on el que tenim aquí, on diu l'índex de la neurona, és a dir, cada neurona li posem una etiqueta, neurona 1, 2, 3, etc. I per cada neurona posem un puntet en l'instant de temps en el que fa un potencial d'acció. Aquest dibuix de trama ens permet veure a simple vista que tenim quan l'activitat de tota la xarxa puja. Com veieu aquí en la zona més fosca, en la zona negra, tenim una pujada d'activitat i fins i tot, si mirem detalladament i calculem amb detall quants potencials d'acció està generant tota la xarxa per unitat de temps, això que en diem la freqüència de descàrrega de la xarxa, que escrivim aquí per aquest valor R, el que podem veure és que al principi aquesta freqüència de descàrrega és baixa i a partir d'un cert instant de temps, prop de 10, comença a tenir, puja la freqüència de descàrrega. I a més, fixeu-vos d'aquestes suboscil·lacions aquí en l'estat activat, que ens mostren com varia la freqüència de descàrrega i després tornem a tenir una baixada. És a dir, un dels paràmetres que ens interessa descriure quan tenim no una neurona, sinó un circuit neuronal, una xarxa de neurones, és la freqüència de descàrrega o l'activitat mitjana de la xarxa. D'acord? Llavors, per això podem simular el nostre sistema amb 1.000, 2.000, 3.000 neurones, el dibuix de trama i calcular la freqüència de descàrrega, o l'avantatge és que existeix tota una àrea de les matemàtiques que s'ha intentat descriure com és, a través de models de camp mitjà, descriure directament l'activitat de la xarxa, no havent de simular tot el sistema, sinó només descrivint directament amb unes equacions la freqüència de descàrrega. D'acord? Aquí, per exemple, en negre és el dibuix obtingut com la mitjana de simular tota la xarxa i en taronja és el descrit a través d'unes equacions de camp mitjà, en aquest cas desenvolupades per un grup de la Pompeu Fabra i del CRM. Deixeu-me explicar ara, si tinc 5-10 minutets, un exemple d'aplicació d'això. És a dir, això veiem una mica és el comportament que observem, d'acord?
d'un circuit neuronal. Anem a intentar veure com això es correlaciona amb comportament. D'acord? Llavors, per exemple, un dels experiments que es fan és quan es mostra un estímul visual i es registra en el còrtex visual, en l'àrea del cervell associada a la visió, quina és l'activitat neuronal que tenim. Llavors, per exemple, es presenta un estímul d'uns punts que es mouen en la direcció vertical cap amunt. Es registra de diverses neurones i el que es veu és que, per exemple, en aquest cas, tindríem una neurona que està mostrant molta activitat i d'altres poca activitat, pocs potencials d'acció. Aquesta neurona, direm, que codifica el moviment cap amunt. Si repetim l'experiment ara amb els mateixos puntets movent-se a la dreta, mirem com responen les neurones i veiem que hi ha una neurona que respon molt més que les altres. Direm que aquesta neurona codifica el moviment cap a la dreta. Repetim el mateix experiment amb el moviment cap baix, veurem que hi ha una de les neurones que s'activa més i aquesta direm que codifica el moviment cap baix. I el mateix cap a l'esquerra, repetim l'experiment i l'última neurona ens codificarà el moviment cap a l'esquerra. Aquí tenim molt codificats els moviments cardinals. Què passa ara si posem uns puntets que es mouen, per exemple, en la direcció sud-oest? Si mirem la resposta, veurem que aquelles neurones que codifiquen la direcció sud-oest tenen una resposta no tan alta com quan es presentava el seu estímul preferit, però sí que tenen una resposta les dues. De manera que podem dibuixar aquestes gràfiques, en anglès són les tuning curves, les que ens donen per una neurona concreta, se li presenten diferents estímuls movent-se en direccions diferents i es mesura la resposta d'aquesta neurona en termes de nombre de pics per segon. I el que veiem, per exemple, en aquesta neurona d'aquí és que té una direcció preferida, que és la direcció del moviment cap a baix, que és on presenta el seu màxim, però i que va decaient per moviments, per direccions properes, d'acord? Molt bé. Això és un exemple del que us he mostrat ara de registres experimentals. Per una neurona concreta se li mostren diferents direccions de moviment i veiem que aquesta neurona d'aquí té molta activitat quan se li presenta aquesta direcció d'aquí. Mentre que, per exemple, en el cas de la direcció oposada, l'activitat, el nombre de pics, el nombre de potencials d'acció és baix. Anem a veure ara com fem la interpretació a la inversa, és a dir, com des del codi neuronal podem dir quin és l'estímul que s'està presentant. Llavors, si veiem que aquesta és la resposta neuronal, podem dir que segurament aquí s'estan mostrant uns puntets cap a l'esquerra. Però a vegades el que ens passa és que tenim aquest codi neuronal, que tenim aquesta resposta de les neurones. Aquí potser és més difícil identificar què passa. Aquí el que ens està passant és que hi ha punts que es mouen en diferents direccions, dels quals la majoria es mouen en la direcció oest, però n'hi ha d'altres en altres direccions. En aquest cas d'aquí, el que passa és que hem augmentat, hem disminuït el nombre de punts que es mouen cap a l'esquerra i el que passa és que ja es mouen incoherentment, de manera que tenim totes les neurones que estan com mig activades. No? Si ens presenten un estímul d'aquests i ens demanen que prenem una decisió, com ho fem? D'acord? Llavors, perquè fixeu-vos, tenim tots els puntets movent-se cap amunt, clarament tenim que les neurones que codifiquen el moviment cap amunt s'activen mentre que les altres estan poc activades. És fàcil prendre la decisió de cap a on es mouen els puntets, cap amunt. Si el que fem és introduir puntets que ja no es mouen cap amunt, però mantenim que, per exemple, el 50% segueixen movent-se cap amunt, aleshores veiem aquí que tot i que la direcció cap amunt disminueix a la seva activitat, encara és fàcil prendre la decisió. Quan els fem totalment incoherents, aleshores la decisió és molt més difícil. Deixeu-me il·lustrar-vos, a veure si funciona, amb un vídeo el que vull dir amb això, que si quan s'ha de prendre una decisió d'aquestes,
O sigui, aquest és el tipus d'estímul que es posa. Fixeu-vos que al principi la majoria de punts es mouen cap a la dreta i és fàcil de prendre la decisió que el moviment és cap a la dreta. Però cada cop aquesta coherència es va fent baixar i al final de tot resulta difícil ara prendre la decisió de cap on es mouen els punts. D'acord? Llavors, com... Perdoneu, eh? És a dir, quan ara ens posen un estímul d'aquest tipus i ens obliguen a prendre una decisió, què està passant en el nostre cervell? Ai, espereu, perdoneu, que tinc... Sí, sí, ho veiem bé, eh? No senties sí? El vídeo, però jo crec que no el sentíem gaire. Ah, d'acord. Però ho veiem bé. Ho veiem bé, endavant. Va. Quan, què està passant en el nostre cervell en aquest moment? És a dir, tenim un subjecte, ens demanen que ens fixem en una pantalla, ens diuen quines opcions tindrem, decidir dreta o esquerra, ens presentaran un estímul d'aquest tipus, que serà més o menys difícil de prendre la decisió i haurem de prendre la decisió obligatòriament. D'acord? El que ens passarà és que aquelles neurones que codifiquen dreta i esquerra, quan aquest estímul és molt ambigu, d'acord, costa molt prendre la decisió, hi haurà un període inicial en el qual les dues neurones o les dues poblacions de neurones tindran una certa activitat i a partir d'un cert estant de temps veurem que n'hi ha una d'elles que comença a tenir molta activitat mentre que l'altra no. És a dir, aquestes neurones estan en competició, aquests grups neuronals estan en competició, perquè obliguem a prendre una decisió. D'acord? Si mirem la seva activitat, veurem que al principi tenen una activitat de freqüència de descàrrega semblant i al cap d'un cert instant de temps n'hi ha una que la seva activitat puja dramàticament respecte a l'altra i aquesta és la decisió que prenem a la dreta. D'acord? És a dir, això ho podem representar amb un model de poblacions neuronals en competició. En cadascuna d'aquestes poblacions neuronals hi posem un gran nombre de neurons, d'acord? Que podem modelitzar amb una equació de tipus integrate and fire, com la que us he mostrat, i posar les seves interaccions. I en aquest cas, suposarem que dins de la població, dins de totes aquelles neurones que codifiquen el moviment a la dreta, entre elles s'exciten mútuament. Però aquestes neurones que codifiquen el moviment a la dreta inhibeixen les neurones que codifiquen el moviment a l'esquerra. És a dir, estan en competició mútua. D'acord? Això ho podem simular tota la xarxa de neurones, que n'hi podem posar 1.000, 2.000, o bé podem simular també el model, un model més reduït a partir de l'aproximació per camp mitjà, que el que ens descriuria és només l'activitat de freqüència de descàrrega. És a dir, en aquest cas no ens preocuparíem de descriure què fa cada neurona individual, sinó que diríem, mireu, la població que codifica les neurones cap a la dreta té una freqüència de descàrrega que ve descrita per una certa equació diferencial. D'acord? Llavors, quan simulem aquest model, podem veure que efectivament el que passa és que podem tenir diferents resultats. És a dir, en diferents simulacions podem obtenir diferents resultats. En un primer de simulació, obtindríem que aquelles neurones associades, a, per exemple, al moviment a la dreta s'activen i suprimeixen a les que tenen associat al moviment a l'esquerra. Però potser en una altra simulació del model veuríem la situació oposada. És a dir, acaben guanyant les que codifiquen el moviment a l'esquerra. I això és habitual quan l'estímul d'entrada té una certa ambigüitat. D'acord? Això ho podem descriure amb models, que ara aquí no us he posat les equacions, però que la idea mecanística que hi ha al darrere és que nosaltres estem en un punt d'equilibri inestable i en un cert moment es generen dos estats possibles i en funció anem a la dreta o a l'esquerra una mica en funció del soroll que hi hagi.
D'acord? En aquest cas hem caigut a la dreta, però podem caure en una altra situació a l'esquerra. D'acord? Llavors, escriure les equacions d'aquests sistemes, estudiar-la en funció dels paràmetres, en funció dels senyals d'entrada, doncs és una part del que podem fer des del punt de vista de les matemàtiques. Només acabo dient que si el senyal és ambigu, d'acord? Com per exemple pot ser, és a dir, si l'estímul que ens presenten és ambigu, és a dir, admet diferents interpretacions i ens donen temps per mirar-les, és a dir, ens demanen que prenem una decisió al principi, doncs una mica el model que us he explicat ens serviria. Però si ens demanen que ens ho mirem durant molta estona de temps, el que acaba passant és que nosaltres anem canviant de percepció. És a dir, el nostre cervell vol explorar altres percepcions i no només quedar-se amb la inicial. I si mirem els registres neuronals, veurem que aquelles neurones que codifiquen un determinat percepte s'activen al principi, però després potser se suprimeixen i s'activen les altres. I es produeixen així transicions que, a més, són irregulars. És a dir, que en aquell model mecanístic que us he explicat, el que podria passar és que al cap d'un cert temps, per processos d'adaptació, etc., hi hagi canvis en el model que facin que canviem cap a l'altre percepte. És a dir, que canviem cap a l'altre estat. I així aquestes transicions fan que nosaltres anem alternant entre les diferents percepcions possibles. Acabo ja només amb una reflexió final de dir per què ens interessa estudiar el cervell. Doncs, home, primer per reproduir-lo, perquè això ens pot generar nous algoritmes de computació també en el món de la intel·ligència artificial, per curar-lo, per curar totes aquelles malalties del cervell i, per tant, dissenyar nous fàrmacs, noves teràpies, i també per comprendre'l millor i generar nou coneixement. I vull acabar amb una reflexió del catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra, Fernando Giraldez, que vaig trobar en un especial que el diari Ara va dedicar a la neurociència i que em va cridar molt l'atenció, perquè el periodista, que és Antoni Pou, que crec que participarà després en la taula rodona, va seleccionar aquesta frase i em va agradar molt que el periodista seleccionés aquesta frase de l'entrevista, que diu: la comprensió profunda del cervell vindrà de les matemàtiques. I vaig pensar, perfecte, això m'anirà fantàstic per compartir-ho amb la comunitat matemàtica, i perquè vaig pensar que si el periodista triava aquesta frase és perquè realment això posa en valor les matemàtiques també dins de la societat. I moltes gràcies per la vostra atenció. Em sembla fantàstica, no?, aquesta frase i aquesta referència amb què has acabat la xerrada, Gemma, no? Perquè realment, no?, és una de les coses que suposo que s'han posat de manifest al llarg d'aquesta primera part de ponències, on hem tocat coses tan diverses, eh? I que justament potser una de les paraules que hem anat repetint és aquesta de per entendre, i sobretot la paraula model, no?, diferents models. No sé si el públic participant, que continuem sent una bona colla, cap a 120 persones més o menys constants, vol fer-hi també alguna aportació. És el moment d'alguna pregunta més, per veure si es va fer algun aclariment. Aprofito de totes formes, doncs, per agrair a la Gemma i a tots els ponents anteriors, no?, les seves aportacions, que a més són d'espectres i de camps molt diversos. Jo quan deies això, no, del cervell i tot això, pensava que, clar, en el fons ens has posat moltes imatges i ja es veien també aquella imatge que has posat, que es veia una pissarra, no?, amb les fórmules que hi ha al darrere. A vegades és important, no?, transmetre això, perquè a darrere hi ha com tot un treball important d'especialistes que evidentment no tothom ha de ser capaç d'entendre ni ha de liderar. Doncs una mica com un iceberg, no? Potser amb aquestes xerrades avui estem presentant el que és la punta de l'iceberg, i val la pena, no?, ser-ne conscients, encara que no l'hàgim de veure, encara que no hàgim de treballar, de tota aquesta tasca de recerca, no?, des de fa anys i que segueix amb tot això.
Ens arriba alguna pregunta més concreta relacionat amb quart d'ESO, amb la biologia de quart d'ESO, per exemple, no? S'ha tacut alguna relació, així, algun exemple concret? A veure, sense tenir al cap el programa de quart d'ESO, disculpeu-me. Relacionar, és a dir, entendre com és la cèl·lula de la neurona, és a dir, com està constituïda la cèl·lula de la neurona, el que es pot fer, com us deia, el model aquest d'Integrate and Fire, la gràcia és que jo puc escriure la solució de com es comporta el voltatge. D'acord? Llavors, igual, potser això es pot... aquesta és la part, diguem-ne, de matemàtiques que potser seria assumible per un alumne de quart d'ESO, no? Perquè bàsicament és un exponencial. I després, clar, la part de biologia, la part interessant és que, clar, les cèl·lules neuronals hi tenim incrustats canals que s'obren i es tanquen en funció del voltatge i permeten el pas d'ions de dins a fora de la cèl·lula. Aquest pas d'ions de dins a fora de la cèl·lula és el que ens fa canviar el voltatge. No sé si això podria ser d'utilitat o podria ser un punt de partida a explorar a quart d'ESO. I amb la part del voltatge doncs, també hi entra doncs, física, no? I tecnologia i sí, tant, altres clar, continguts. Per tant, equacions... és interessant. Exacte. Clar, les equacions estan inspirades en circuits elèctrics. És a dir, plantegem la neurona, com us deia, la membrana separa solucions iòniques amb diferent càrrega. I aquests canals que hi ha incrustats en la membrana i que s'obren i es tanquen i ens permeten el pas de ions, es veuen com a resistències al pas de corrent. Per tant, es pot descriure la dinàmica de la neurona com un circuit elèctric. I que bàsicament així és el model de Hodgkin-Huxley. Sí, sí, jo crec que hi queda claríssim, no?, que aquesta idea de que les coses no són estanques, no?, de que les matemàtiques realment és un llenguatge, però que convé, diguéssim, no?, treballar-lo amb les altres disciplines i que poden aportar molt i que és important, no?, fer coses plegats, com s'ha vist també amb aquesta part de gestió de la pandèmia. Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies.